Sí. Hostia total. Força, Pablo. Guanyarem. No ens aturaran mai. Mai ens aturaran. Lluitarem fins a victòria, sempre. Pablo, com estàs? Aquest estat feixista no ens aturarà. No ens va parar aquest estat fascista. No ens van a doblegar con toda la repressió. A favor de la llibertat d'expressió. Que l'enduen a un 6 a la gent de la vida del moment. I és això la manera per entrar. No veiem perquè... I ara ja...